El Tecnocampus ha ofert aquest any diverses jornades de bioarquitectura. Avui ens visita Mireia Mas, arquitecta i cofundadora de La Tercera Pell, per parlar-nos doncs de la jornada sobre la transformació de les ciutats, per parlar-nos sobretot de bioarquitectura. Mireia, bona nit. Bona nit. Mireia Mas, la jornada de la transformació de les ciutats s'emmarcava dins de la premissa Pensa global, actua local. Explica'ns aquest concepte, Mireia. Doncs, si pensem, si volem actuar global, és impossible, perquè hem de moure masses coses i una persona individual no ho pot fer. En canvi, si actuem local, és a dir, d'un mateix, comencem per un mateix, sí, és fàcil encomanar al veí, a la mare, al pare, i aquesta és la manera de començar la transformació, des d'un mateix o des del local, no? Perfecte. Quina creus que és la millor forma de conscienciar la gent? Com van rebre els assistents a la jornada de la transformació de les ciutats? Com ho van rebre aquestes iniciatives? Molt bé, la jornada va anar molt bé, en públic el que s'esperava, la gent molt interessada i els temes molt interessants. Vam aconseguir que els conferenciants tots parlessin de com es poden transformar les ciutats des de punts de vista diferents, des del punt de vista social, des del punt de vista econòmic, mediambiental i urbanístic, sobretot, no? Que és el nostre ram. Però clar, l'urbanisme no deixa de ser una eina, no? Una eina per transformar les ciutats. Hi ha moltes altres eines que no seria el meu camp, però que també les hem de propiciar, no? Sí que és veritat que amb arquitectura tenim molta feina a fer des del punt de vista de la sostenibilitat i una mica és això el que es volia explicar a la jornada i creiem que ho vam aconseguir, no? La gent contenta. I això que deies de començar pel local, això ho entén la gent? Que no es pot anar dient que hem de treballar en global, sinó que primer hem de començar pel local? Clar, costa, no? Pensar que la transformació comença amb un mateix. Sempre sembla com que hem esperat, no? Que la gent, que ens facin moure, no? Sí, senyora. És o no? Sí. No esperis que et facin moure, mou-te tu. Mou-te tu, ja sigui perquè apliques una pintura ecològica o ja sigui perquè vols transformar casa teva en una casa més saludable i llavors vas a buscar algú que es dedica a la bioarquitectura, no? O, bueno, després hi ha altres coses com reduir consums, canviar els hàbits de consum. Ara això ja se'n va de l'arquitectura, però bueno, també és una manera de començar, no? I de fet la bioarquitectura també pretén o fa que, per exemple, molts materials s'obtinguin de proximitat. O sigui, no, el tema de la proximitat i tot això del consum conscient, no? És a tots nivells. Llavors, en el moment que ens posem a fer cases, això també ho tenim en compte. A veure d'on ve aquesta pintura, a veure d'on ve aquest aïllament. No? Per tant, forma part d'una filosofia, sí, no? Sí, sí, sí. I de fet, pensa local, doncs, bueno, si t'arregles casa teva, ja estàs pensant localment, però estàs contribuint al que el parc d'habitatges del teu entorn sigui molt més saludable. Si més no, si el del teu costat ha fet bioarquitectura i el de l'altre també, és que vius millor, doncs és això, no? Ja en són tres. I si pogués ser tot el carrer, doncs tot el carrer i després el barri. I anar creixent i anar-ho fent global a poc a poc. Clar, no? Això vol dir que tots tenim aquesta consciència de sostenibilitat, diria, profunda, no? No només de sostenibilitat mediambiental, tema de salut, no només econòmica, sinó també social, no? I és real? La bioarquitectura funciona? S'està practicant? Tenim exemples? Està creixent? Sí. El problema és que ara la gent té pocs diners per fer-se una casa, fer-se una reforma. No perquè sigui bioarquitectura, sinó en general. Però, bueno, els que en tenen, doncs molta gent s'enganxa, no, a la bioarquitectura perquè és molt llaminer, perquè és saludable, perquè és ecològic i no per això els costa més diners. Llavors, moltes vegades, gent, clients o possibles clients, no?, que venen a fer-se una reforma, els diem, bueno, nosaltres fem bioarquitectura, i s'enganxen de seguida. Ah, jo ja ho vull, això, no? Perquè sí, jo ja ho veig, que és un benefici per mi i que està molt millor, no? Des de diversos punts de vista, com dèiem abans. I s'està fent, hi ha demanda. La gent té pocs diners en general, insisteixo, vull dir que no en els... En tots els camps. Clar, no, clar, és això, no? No és... Però, bueno, hi ha demanda, llavors, clar, nosaltres ens vam entrar en la bioarquitectura per un tema també com de manera de ser. Nosaltres ja érem molt així amb transformació, vam començar amb els aliments, amb la salut, no? Després vam dir, ostres, però el nostre ram, que és l'arquitectura, també té això, no? També podem fer bioarquitectura. I ens hi vam posar i ens ha enganxat molt
I hem pogut practicar la bioarquitectura a partir de que hem volgut. O sigui, mai ha sigut un freno per nosaltres treballar, al contrari, no? Hi ha gent que ens ve a buscar per això. I és molt interessant. Molt interessant, coneixes molt més els materials, aquesta cosa de buscar el material de proximitat o de dir no tinc prou diners, bueno, doncs a veure com ho fem, no? Juguem, però sempre en viu, no? Però tot això no és més car? No. És igual... No té per què. De fet, quan tu decideixes fer una casa en bioconstrucció, estàs entrant en la transformació, que direm, no? Transformació en molts aspectes, transformació en un mateix. Amb canviar molts valors que tu tenies abans, no? O sigui, potser hi ha coses que no les pots pagar i has de renunciar per tenir-ne algunes que sí que les vols pagar perquè tu saps que allò t'està donant qualitat. I l'altre, escolta... Ho dic perquè els productes ecològics, òbviament, ens agraden, els estimem, els volem, però tenen un pèl de sobrecost, no? Òbviament justificat. No tots. N'hi ha que sí, n'hi ha que no. També estem comparant pomes amb peres. Si un producte natural t'està donant les qualitats que el producte sintètic o així no t'està donant, o sigui que són comparatives que a vegades... Un moment. No estem parlant del mateix. Estem aportant molta qualitat a l'habitatge. Per tant, la comparació acaba sent bastant ràpid al final de l'obra, no? De dir, bueno, aquí tens unes qualitats i aquí en tens unes altres, tu què vols? O, és que no hi arribo? Bueno, mirem-ho, no facis tantes coses, però fes-te-les bio, així saps que tu el teu entorn és correcte, és saludable, que has sigut conscient, amb els treballadors de l'altra punta del món, per exemple, coses d'aquestes, i no cal fer-se la gran obra, potser, no? Tota aquesta filosofia és practicable en el món empresarial? Hem d'anar per aquesta filosofia de respecte pel que ens envolta, de respecte per la natura, per avançar? Sí, a tots els camps. Jo crec que aquesta filosofia de dir hem de ser més sostenibles mediambientalment, econòmicament i socialment, això s'ha d'aplicar a tots els camps. I després... Sí, i amb equilibri, a més, si no pot una cosa avançar més que l'altra. Si hi ha aquest equilibri, obtindrem, no sé, ciutats més saludables, obtindrem ciutats una mica autosuficients, no tan dependents, estem sent molt dependents, aconseguirem consumir menys, no? Potser aquest joc de, bueno, on tinc menys diners, no deixa de ser una reflexió de anem a consumir una mica menys, però obtinguem el que tenim, tinguem-ho millor, no? Molt bé. Però això es pot aplicar, bueno, pots anar... En tots els camps. Pot anar creixent, sí. Sens dubte. Això de la patacada ens porta a que la gent sigui més conscient consumint? Perfecte. La patacada ens porta a fer menys habitatges buits? Perfecte. Vull dir que jo també lectura positiva la tinc, de la crisi. Com a mínim ens hem adonat de cap on anàvem, no? I pot ser motor de la transformació, de ciutats, cases, persones. I si això és així, és perfecte. El món de l'arquitectura s'interessa per la bioarquitectura? O encara costa? Està costant. Sí? Sí. Està costant, però bueno, sí. O sigui, el món de la bioarquitectura encara hi ha molta gent que és això que feu vosaltres, o sigui, fa una separació. També un altre món a part. Sí, és com si fos un món a part. Jo crec que no és un món a part, eh? Simplement és aquest canvi de qualitats, és aquests valors afegits en l'arquitectura, en aquest cas, que abans no aportava, jo no ho aportava abans, ara sí, no? Ara em sembla que sí que ho aporto. Està clar. No està interessant en el sentit que l'arquitectura, el món de l'arquitectura ha sigut un món molt visual. Potser hi ha pocs exemples visuals encara de bioconstrucció com per fer... Com per anar-ho expandint. Però vaja, en això estem. Mireia, moltíssimes gràcies. Mireia Mas, arquitecta i cofundadora de La Tercera Pell. Gràcies per ser aquí amb nosaltres i fins ben aviat, espero. Molt bé, gràcies.